Per Sant Cugat, acollir la seu de l'Arxiu Nacional de Catalunya és tot un honor i un privilegi. Parlem d'una de les institucions culturals fonamentals del país amb 40 anys d'història a l'esquena, 25 d'ells a la ciutat. Aquest equipament recopila i preserva la memòria històrica de Catalunya, la dels bons moments, però també la de les èpoques més dures. Tot i així, els arxius també són garantia de dret perquè els documents que generem avui són prova legal i històrica per demà. L'Arxiu Nacional és una peça clau per al país, però la vinculació amb Sant Cugat és encara més sòlida i estreta. Prova d'això són moltes de les activitats que s'hi duen a terme per part d'entitats a la ciutat, xerrades, exposicions, visites. Així vaig creuar les portes de l'arxiu les primeres vegades, com a ciutadana i participant en alguna d'aquestes activitats. Per tant, moltes felicitats per la gran feina d'aquests 40 anys. Confio que la ciutat, el seu arxiu municipal i l'Arxiu Nacional continuïn caminant de la mà durant molts anys preservant el nostre passat i el nostre present.